Jo de tant en tant t'aniré agafant a tu perquè jo t'especificaré més el pilotatge de l'Ufra. Amb ells el cul és més genèric perquè és una comparativa entre la moto de camp i la moto d'asfalt. Però a tu de tant en tant t'aniré donant, vale? Indicacions, de com